saps, nosaltres som tan egoistes que tot el rato estàvem pensant en nosaltres mateixos. Ah, no, sí, 100%. Jo deia, jo soc Quijote, amb tu et passa que et quijotizes, tot i ser un Sancho, i jo sóc un Quijote que a vegades em santifico i estic en plan, ara estic en el pla de la realitat. És allò de quan estàs molt rato amb algú, comences a mimetitzar-te amb aquesta persona i els personatges, tipus el Quijote, comença a ser més cuerdo, en plan tindrà més aquestes parts pràctiques del Sancho. Un cop has pillat això, sí. Aquí és on ens ve a nosaltres la part divertida. Quijote al quadrat, que seria un Quijote quijotizado. Dius tota l'estona en el pla de la fantasia. O sigui, no toques de peus a terra, estàs còmode en el no tocar de peus a terra i jugues constantment. Llavors, vale, exemples. Kanye West. Aquí, si no, com del món de la ficció, Michael Scott. Ara anem ja a Quijote sanchificado. I recordem que parteixes d'aquesta bogeria, però a vegades estàs aterrada. Aquí et vam ficar tu, i llavors altres que hem ficat, l'Helena Dunham, la Rain Fisher-Kwan, la Maya, la Berta Prieto, etc. Exacte. I ara anem a la meva categoria, que són els Sanchos quijotizados. Sí, i això és bastant de gènia, que també se't va acudir tu, és la Marnie. La Marnie. De fet, vam comparar... influència de la Hannah. Exacte. En plan, jo soc la Hannah, que en el sentit de Quijote sanchificada, la Hannah cada cop es sanchifica més, és més cuerda, cada més Quijote. Oh, total! Literal!